Amb la doctora Ai Campeto, l'alter ego de la Maria Rodríguez, reivindiquem sempre el riure i el joc pels grans, pels ganàpies, perquè els petits no se'ls ha de dir, ja ho tenen incorporat d'ADN. Així que saludem la nostra doctora, aquests consells de la doctora Ai Campeto de febrer. Maria, bon dia, benvinguda. Hola, Sílvia, bon dia a tothom. Avui em proposes parlar de riure i de dolor. Sí. Una connexió, un binomi que així a priori em xoca, no hi veig la relació, al contrari. Pot sobtar, no?, una miqueta. Sí, i tant, i tant. Sí, bueno, jo ara tant el riure com el dolor són dos elements que són presents a la meva vida, no? I, de fet, va ser una miqueta gràcies, i dic gràcies, al dolor, encara que ens pugui semblar estrany, que vaig anar a petar una miqueta doncs, a conèixer el món de la risoteràpia i dels beneficis, no? I va ser a través que jo vaig veure els beneficis que m'aportaven a mi doncs, la pràctica de la risoteràpia que vaig decidir formar-me, no? I impartir doncs, tallers. No només amb això, evidentment, però sí que vaig anar detectant en primera persona que bé que em sentava això de riure, no? Tots els beneficis que m'aportaven en primera persona. És a partir d'aquí, al llarg dels anys, que m'he anat continuant formant, després també en teràpia gestal, que amb aquesta voluntat d'oferir doncs, aquest acompanyament a les persones, no? Que tinguin una millor vida, una vida més saludable, doncs que ara també estic incidint en aquest perfil, no? De persones que, com jo, doncs, pateixen d'alguna manera doncs, dolor. Sobretot el dolor crònic, no? Jo, per exemple, el dolor forma part de la meva vida. Hi ha èpoques que en tinc més, hi ha èpoques que en tinc menys, no? I com el riure, el connectar amb aquesta part meva, no? Lúdica, que és el que parlem amb tu aquí moltes vegades, doncs això m'ajuda a gestionar l'angoixa que em pot sortir doncs, quan tinc un pic de dolor, no? que torno a tenir dolor i dic, ostres, no? Llavors torno a sortir i dir, ai, ara tenia previst fer això, doncs ara m'he d'aturar o he de baixar el ritme, no? I com el riure m'ajuda a gestionar tot això, no? I aleshores, doncs sí, riure i dolor, encara que puguis sobtar, doncs... Sí, perquè quan tens dolor costa riure. Clar, ens costa molt, perquè el primer que et surt normalment són emocions de ràbia, no? I ara per què? De frustració, no? També dir, ostres, i per què això no marxa? O un altre cop, no? Em pensava que això ho tenia superat, no? Clar, les persones que, si ens esteu escoltant, que patiu dolor crònic, sabeu que és una cosa que, a més, no pots controlar, no? Clar, i sempre, com expliquem aquí moltes vegades, com tota la vida en realitat, no hi ha res que puguem controlar, no? El que passa que ens ho pensem, no? Aquest és l'engany. Clar, aleshores es tracta una miqueta d'aconseguir eines que ens ajudin a conviure millor amb les circumstàncies que ens toquen, no? I aleshores, què passa, no? També ho hem explicat aquí amb tu a vegades, si jo tinc un dolor i m'enfado, no? Si jo m'enfado, vosaltres proveu a casa també, no? I tu quan t'enfades, què fas? Doncs a nivell corporal, no? Contraus, no? Exacte, contraus, oi? Quan jo contrac el meu cos, què passa? Que estic en tensió, no? El contraure vol dir que tensiono. Clar, si tensiono, vol dir que també estic ajudant a que el dolor es faci més intens, oi? Això ho podeu comprovar vosaltres, no diem res que sigui nou, però si tu estàs una estona apretant les mans, per exemple, no? Amb el puny apretat. Amb el puny apretat, aquesta tensió, molta estona, al final, ni que no tingueu dolor crònic, una persona qualsevol que pugueu estar així 1 hora, 3 hores, al final aquí doncs, us farà mal, no? Tindreu una presència, no? Llavors, com puc jo minvar doncs, aquesta sensació de dolor? Doncs relaxant, oi? Relaxant. I això ho podeu fer si teniu una estoneta els punys apretats, si miqueta en miqueta preneu consciència, pareu atenció al cos i aneu relaxant els punys, podeu notar que aquella tensió va disminuint i que a poc doncs, apareix una sensació
fins i tot estar de lleugeresa i de benestar, no? Clar, com aconseguim també relaxar-nos a la nostra vida, no? De moltes maneres, que sí? Però una d'elles, doncs, és el riure, és la pràctica. Fins i tot, si tu estàs ara escoltant-nos, pots fer la prova, no? Què han de provar? Com moltes vegades, no? Fes un somriure. A veure, què et passa quan fas un somriure, no? Aquest experiment el fem sovint aquí amb tu, Sílvia? I què ens passa quan somriem? Doncs que no sé què et passa a tu quan somrius. Hi ha com una distensió, no? En general. General, oi que sí? I no sé, com si alguna mena d'hormona de la felicitat s'escampés, no? Tens com una sensació agradable només pel fet de somriure. Exacte, tu mateixa ho has dit, és a dir, tu no ets conscient que hi ha una hormona que s'està alliberant, no? Sí que ets conscient de primer cop que em destenso, no? Em destenso, em relaxo, que sí? I sí, és això. Després apareixen el nostre cos s'activa, que som una màquina, i se generen aquestes hormones de la felicitat. Una sensació de benestar, no? Que es diuen, exacte, tan sols amb aquest somriure, no? Estirant una mica les comissures de la boca. Exacte, no? I amb aquestes hormones, que són la dopamina, la serotonina, que alliberen totes aquestes sensacions de benestar i de plaer, com bé dius tu, doncs aconseguim aquest minvar, aquest estat del dolor. El dolor no et desapareixerà, perquè màgia no n'hi ha, no? Però sí que fem és que no el potenciem. Podem ajudar a no potenciar-lo perquè estem alliberant aquesta tensió. Això d'una banda. Després, d'una altra banda, també, a mi em genera aquest estat més de tranquil·litat, no? De dir, d'acceptació, no? Perquè tu, per exemple, és igual, encara que no tinguis dolor crònic, imagina't que et trenques el turmell, no? I has d'estar un mes amb el peu enguixat, què sé jo, no? Ui, quina ràbia! Quina ràbia, oi? Clar, et poses de mala lluna. Que sí? Clar, però si tu saps que fins d'aquí a un mes no et trauran el guix, posem per cas, clar, tu ja et pots enrabiar cada dia, cada dia fins a aquells 30, però no te'l trauran abans, oi? Llavors, com que no te'l trauran abans, quin sentit té que t'emprenyis? Cap ni un. Zero. Zero, encara pitjor, perquè beneficis, menys zero. Et perds de fer altres coses, no? En canvi, si li donem la volta i dir, bueno, i ho accepto, això, no? Amb el riure, amb el somriure, accepto doncs que estic en aquell estat, doncs, bueno, què puc fer jo? Doncs, doncs en el cas concret del turmell, no? Doncs no puc utilitzar aquest peu, però puc fer altres coses, no? Doncs en el cas del dolor més generalitzat, també es pot, no? Fins i tot, només el fet de minvar aquesta angoixa, de no estar tota l'estona pensant per què m'ha passat a mi un altre cop, és a dir, estar en aquest bucle, en aquest cercle, no? De dir i per què, això m'impedeix de fer altres coses, no? En canvi, si jo puc aconseguir sortir mínimament d'aquí, podré, doncs, donar-me l'oportunitat de mirar en una altra direcció i dir, doncs mira, podria fer això. Si tinc dolor, doncs d'acord, avui doncs, potser no podria anar a ballar, però potser puc aprofitar i llegir un llibre, no? O el que sigui, o posar-me a cuinar, o no sé, el que a tu t'agradi, no? És a dir, el riure com aliat, com aliat per ajudar-nos a acceptar la nostra realitat, no? I, a més, recordeu que sempre el que practiquem a la risoteràpia és el treball de l'aquí i l'ara, no? Que és superimportant, justament per no enganxar-nos en la motxilla aquesta, de dir, ui, és que mira, m'ha tornat a sortir aquest dolor, és que clar, fa 10 anys que porto aquest dolor, no me'l trec de sobre, llavors què em passa quan m'enganxo al passat, no? Que és com una llosa i no puc sortir d'aquí, no? En canvi, si estic en l'aquí i en l'ara, tornem al que dèiem abans, no? Què sí puc fer jo aquí, avui, no? Doncs mira, avui estic bé, em sento millor, doncs avui aprofito i vaig a fer una caminada, el que sigui, no? Vaig a ballar, el que sigui, vaig a fer una activitat que a mi m'agradi, no? Exprimir el dia, la vida. Esclar, i és a dir, és entrar en acció
en el que sí puc fer seria, no? Sortir de la ment i poder tastar el nostre cos i la nostra energia concreta que tinc en un moment determinat i posar-la a disposició, no? T'ho complico una mica. Si tinc un mal dia, Sí, ara estaves dient si avui em trobo millor, què puc fer, no? Però si tinc un mal dia, si el dolor m'està fent la murga, sí. com fas aquesta mirada positiva? La mirada positiva seria això. Primer, parant atenció. És a dir, si jo practico el somriure, imagineu-vos, no? Clar, riure em costarà més, segurament, no? D'entrada, Sobretot al començament. Un cop ja estem entrenades, amb que me n'he adonat que això, doncs, escolta, sempre em passa el mateix, i sé que el riure em senta bé, per bé que en el primer moment doncs, em sortit l'enfada i dic, coi, ara ja m'ha troncat els plans que tenia avui, doncs comences per un somriure, no? Comences per un somriure i et connectes al cos. I ja veuràs que amb el cos, aquestes sensacions que tu deies abans, és a dir, posar-les en valor també, no? Escoltar-les. Clar, escoltar-les. I si jo escolto aquestes sensacions que tinc, també són vàlides, no? Llavors, no quedar-me només amb les emocions negatives o amb el dolor concret que tinc aquell dia, no? Sinó dir, d'acord, tinc aquest dolor a la cadera, per exemple, però a nivell, jo què sé, doncs, quan somric em sento tranquil·la de la part doncs, del pit, no? del cor, no? I això em dona una tranquil·litat i una confiança en mi mateixa de dir, vale, és que la cadera no sóc tota jo, no? No estic invalidada, no és que no pugui fer res absolutament, no? Sinó que el que ens ajuda la pràctica del riure és això, és a connectar realment amb el sí, amb el teu sí a la vida. No perquè tinguis un dolor ja no serveixes per res, no. Clar que t'està limitant, no? I escolta, i potser hi haurà un dia que, mira, et tocarà fer sofà i cuidar-te i manteta i punto, no? I també donar-nos aquesta oportunitat d'autocuidado, no? De saber què és el que em senta bé. És a dir, amb la pràctica del riure, aquesta flexibilitat que treballem amb les tallers de risoteràpia ens ajuden justament a això, a no renyar-nos, coi, no? Quan un dia no puc assolir allò que la meva ment m'havia proposat o m'havia exigit que havia de fer, no? És com anar actualitzant a cada moment, no? Com em sento, no? És aquest test intern, no? I, Maria, aquests somriures, aquesta risoteràpia, sí, s'entrenen, no? Una mica és com qui està acostumat a fer abdominals o flexions. Per suposat. És un entrenament constant. I a més, fixa't que si també hi ha cada vegada hi ha més estudis, no? Sobre el riure, i s'està descobrint també que el riure és molt social, és a dir, és més efectiu, per entendre'ns, si jo ric en grup que no en soledat, no? Per què? Doncs perquè hi ha aquestes neurones mirall, que alguna vegada n'hem parlat aquí, que fan això, que m'ajuden a que si jo veig que hi ha una altra persona que està somrient o que està rient, doncs se m'encomana, no? I aleshores, clar, jo potser sola a casa em serà més complicat sortir de la meva... del bucle aquest que dèiem abans, però doncs, el que puc fer? Doncs anar amb un grup també de persones que potser pateixen el mateix que jo i estan en la mateixa situació, o amb un grup que estan jugant i que estan rient, o em poso una sèrie còmica o estic amb una persona i que em somriu i a partir d'aquí començo a estirar el fil, no? Una miqueta seria això. Una persona vitamina, que diria la Marian Rojas? Claro, una persona vitamina, clar que sí, I tots en tenim, no? Persones, fins i tot a vegades pot ser una mascota, no? Fins i tot a vegades un animal ens fa somriure, persones que potser tenen més dificultat en sortir en un moment donat, doncs potser el fet de tenir un animal, o potser fer alguna cosa que a tu t'encanta molt de fer, no? Si tens les plantes, o pintar, escriure, llegir, no? A vegades buscar aquelles coses que tu realment
et fan sentir bé, no? Fixa't que al final sempre acabem al cap del carrer, no? Que és allò que sembla que no ens podem donar el permís de fer, perquè dius, quan tingui temps, faré allò que m'encanta tant fer, no? Aleshores és una oportunitat, no? de trobar aquests moments per fer això que realment t'encanta fer, no? I una de les maneres que t'enxufa, no? Permeteu-me això, és com molt directe, que et porta molt gràfic, directíssimament amb això, amb la teva essència, és el riure. Perquè quan ric, connecto amb aquest estat intern de benestar, no? I de qui sóc jo, no? Quan ric, quan connecto amb alguna cosa que va amb mi, no? I aleshores és molt fàcil trobar aquesta connexió amb el riure. I si no, proveu, és molt senzill, no? Per tant, el riure, aquest somriure inicial, el riure, la risoteràpia, sí, són medicina, sense química, sense síntesi. No, exacte, és molt senzill, no cal prendre's cap pastilleta i fixa't que al final sí que són química perquè generen aquestes hormones, no? Fins i tot, doncs ara també generen una sèrie d'hormones i també en redueixen d'altres. Per exemple, el cortisol, que és l'hormona que seria la que va de bracet de l'estrès, aquest famós estrès que ens acompanya en aquesta societat d'avui en dia tan caòtica i tan frenètica, doncs quan riem es redueix la secreció d'aquesta hormona del cortisol. Per tant, el fet de riure no només és que generi hormones que ens aporten plaer, sinó que a més redueix aquesta altra hormona, no? Hi ha molts estudis, cada vegada més, sobre aquest tema. Sobretot són metges americans, per exemple, als anys 80 també hi ha un senyor que es diu Lee Berg, que em sembla que alguna vegada hem parlat aquí amb tu, que ha fet molts estudis en aquest sentit, no? Ell és un metge que és psiconeuroimmunòleg. Pena que és més fàcil. Vale? I ell, doncs això, han demostrat aquests efectes positius, no? Com dèiem, la disminució dels indicadors relacionats amb l'estrès, l'increment de la producció d'anticossos i l'activació de linfòcits que produeixen immunitat cel·lular, reducció de nivells de colesterol i glucosa, la regulació de la pressió sanguínia, l'augment de la gana, no? del fet de tenir gana, de l'apetito, l'estimulació de la digestió, el manteniment de l'elasticitat en les artèries coronàries, en fi, no? Tot això. Per tant, com diem aquí, quin és el nostre lema, te'n recordes? I tant, riure és cosa sèria. Riure és cosa sèria, per tant veieu que el riure és cosa ben sèria. Hi ha evidència científica. I per què t'ho he dit d'aquesta manera, no? Si te'n recordaves? Doncs perquè també està estudiat que ajuda a la memòria. El fet de la pràctica del riure ajuda a mantenir la memòria. Ah, sí? Sí. És fantàstic, això. Sí, justament perquè aquesta hormona que dèiem de l'estrès, el cortisol, sembla ser que pot danyar la capacitat de la memòria i l'aprenentatge en els adults. Llavors, clar, el fet de reduir aquesta hormona, doncs potenciem la millora de la memòria, no? També havia sentit a dir que hi ha músiques o música que ajuda a baixar aquests nivells de cortisol. Sí. I si a més somrius i rius, tens aquí un doble benefici. Exacte. Sí, sembla ser que això està relacionat amb les ones, amb unes ones que emet el cervell, les ones gamma, són les que estan també, les que produïm quan riem i també quan fem meditació. Això que dius, mira, justament tinc aquí, tenia aquí un estudi que van fer aquest senyor, el Lee Berg, amb grups de persones, no? Per exemple, en aquest van participar 31 persones. Llavors els hi van posar vídeos diferents, no? Vídeos associats a la meditació i van comprovar que tant les persones que havien vist vídeos o escoltat, no? Relacionats amb meditació i amb riure, doncs generaven aquestes zones i que eren semblants, les zones gamma, no? En canvi, si els hi posaven vídeos més de caire espiritual, eren unes altres ones que estan més relacionades amb el repòs.
Sí, són tipus d'ones diferents, és a dir, això està estudiat, no? Per tant el riure com el fet de meditar provoquen que el nostre cervell generi aquestes ones, no? Que fan que ens millori doncs, tot això que dèiem, no? I ell, fins i tot ell, segons les seves paraules, diu, és curiós que ho has dit tu, diu ell també, diu, és com un entrenamiento para el cerebro. La risa es un entrenamiento para el cerebro, y permite pensar con mayor claridad y tener pensamientos más integradores. Fixeu-vos, no? No és que estiguem descobrint res nou quan ho hem parlat aquí moltes vegades amb tu, no? Sinó que les persones quan practiques la risoteràpia, no? Una de les coses que et diuen, no? Quan tu acabes la sessió i el primer que et diuen ai, em sento això, no? Més lleugera, més amorosa, no? Aquests pensaments que diu aquí, no? Integradores, no? Aquesta cosa més de grup, del sentiment de pertanyença, de pertanyença doncs, a un col·lectiu, no? Doncs això ho propicia el fet de jugar i riure, no? Perquè el jugar i el riure ens aporten això, el fet d'entendre que som iguals, no? I per tant, quan jo em sento igual que tu i sento que tu ets igual que jo, què fa? Doncs que m'uneixo, em sento connectada a tu. No tinc por o no em sento inferior a tu, perquè veig i reconec en el joc, reconec, no? Que no hi ha ningú que sigui més llest ni més guapo, això ho havíem parlat amb tu aquí moltes vegades també, no? Per tant, imagineu-vos, no? Una cosa tan fàcil que tenim tan a l'abast i que és a més tan agradable com és el fet de donar-nos permís a riure, a jugar, quins beneficis que ens aporta, no? I la Maria, perquè no la veieu, però a través de les paraules segur que ho intuïu. Va somrient, va rient a mesura que va parlant. Ho tens ja com incorporat, no? Sí, perquè, esclar, és que és una cosa que quan, no sé si us passa a vosaltres, no? Quan experimenteu alguna cosa, oi que és molt més fàcil de poder-ne parlar? De dir, ostres, això és que m'ha anat superbé, vaig anar a risoteràpia i m'ho vaig passar superbé, no? Perquè ho has experimentat. Per tant, jo us encoratjo, com diem sempre, a que ho experimenteu, que us doneu el permís a provar per veure si realment riure és cosa sèria per tu. I tant que sí, i hem après a més que amb el riure combatem el dolor. Moltes gràcies, Maria Rodríguez, que tinguis bona setmana i fins aviat. Fins aviat, gràcies.